Sí, tio, sí. S'ha tirat enrere. Què, Roger? Ayer te he traído bocata. Yo voy a equivocar de equipo, ¿eh? Va, crac, sí. Roger, el Busquet està de collons, eh? No? No, massa. Va, crac, sí. Oh! Oh! Vinga, tots filmats. Estic filmant, eh? Feu-ho bé. Mira la Núria allà baix. Sí, tiraré per allà perquè aquí està molt gelat, sí. Molt bé, així, gira, encadena, giro. A veure els pares com ho fan. Iuhu! Molt xula, l'experiència? Molt xula. El teu marit m'ha dit que ja era un freerider que ja n'havia fet. Ell? Sí, Bueno, alguna cosa, però molt poques, eh? una. Sí, no. M'ha dit, una vegada vaig trepitjar el meu pols.